La infermera Florence Nightingale va ser la precursora de la infermeria professional i enguany és protagonista a la Falla Archiduque Carlos Musicomis. Tenim a Florence, que és l'impulsora de la infermeria tal com avui la coneguem. Vam estudiar un poc la seva història, el seu perfil, i ens va agradar molt perquè donava una imatge que tanca un poc en una idea que volíem tancar, i és una història de metges i infermeres. Una falla infantil que, baix el nom d'Hipòcrates, fa repàs a la història de la medicina a la nostra societat, passant pel descobridor de la penicilina o de l'ADN. En ella també apareixen altres protagonistes destacats, com el doctor Cavadas, els remeis naturals de les nostres àvies o el 20 aniversari de Pallasso Hospital. En la part central podem trobar un poc una història breu de la medicina amb personatges històrics fent els seus descobriments, i per darrere el que tenim és un poc més una part simpàtica amb els remeis casolans de la iaia. No te cambio por nadie és el nom amb què la falla Bailenxativa ens mostra la seva part més solidària. El paper de la infermera és fonamental per a totes les persones amb síndrome de Down, des de guanyar-se la seva confiança fins a tot el suport emocional. És per això que enguany la falla Bailenxativa, més coneguda com a la ferroviària, ha volgut rendir homenatge a totes aquestes persones. Mostrant el seu suport cap a les persones amb síndrome de Down a través d'Asindown. Va hacia la asociación de Asindown, y bueno, el lema central del nen es como el acogimiento que tienen cuando nacen, y va haciendo como una escalera desde que va descubriendo pues el trabajo social, los deportes, los hobbies y hasta la madurez de la persona. Llevamos 5 años ya tocando temas solidarios y temas sociales, y este año tocaba Asindown. Entonces contactamos con la asociación y encantados de que participemos con ellos. Y luego pues hemos recreado, el artista sobre todo, el monumento, que es desde un chiquillo recién nacido, que es el remate con síndrome de Down, y baja en escalera a toda la vida que es suya hasta que es un anciano con síndrome de Down. Per altra banda, la falla infantil de l'antiga de Campanar, per dins i per fora, dona a conèixer a tots els més menuts el cos humà. Está de ver el cuerpo humano de una forma muy divertida para los niños. Podría ser perfectamente una clase de anatomía para ellos de ciencias naturales. Y trata de los distintos sistemas que tenemos en el cuerpo. Una guerrera és l'encarregada de representar a les defenses que fan front a malalties com la grip, al igual que l'al·lèrgia o el sistema circulatori a través d'una muntanya russa. Mamá se llama per dins i per fora, i vamos a tratar el cuerpo humano. Va el cos humà, i bé, així tenim molts monuments que signifiquen cada cosa a uno, i per exemple tenim uno que fa exemple al sistema circulatori, altre que fa el sistema respiratori. Unes falles que enguany són protagonistes als carrers de València per a recordar els que han fet possible els descobriments en medicina i ciència.